L'NBA totalment boja, tot el que mentalment creiem que ha de passar, passa exactament al contrari, i avui, per intentar analitzar una cosa que en parlarem molta estona, llavors passarà exactament això que deia, passarà al contrari. Tinc l'Artau, com sempre. Artau, què tal? Bon dia. Bon dia, Joan. Molt bé, molt content. I un altre analista de luxe, en aquest cas el Nil Alemany. Nil, què tal? Hola, molt bon dia. I espero que entre els dos m'expliqueu una mica què està passant i per què no n'encertem ni una. L'Artau ara et dirà que sí que n'ha encertat alguna, però què està passant? Perquè jo, la veritat, ja no sé ni per on tirar, ni per on pensar, ni res. Primer de tot, a veure, si us sembla, comencem amb el que ha passat aquesta nit i llavors ja anirem estirant fils, però Utah 2-0, la sensació d'eliminatòria guanyada, d'oportunitat de tornar a una final de conferència, els Clippers sense Kawhi Leonard, 4-0 de parcial, 4-2, i a la final contra Phoenix. Expliqueu-me què ha passat, perquè la veritat no en tinc ni idea. Bueno, a veure, jo el primer que penso és que Utah Jazz, tot i que ha fet un canvi important en la filosofia de l'equip, sobretot ofensiva, vull dir, són l'equip que més triples ha llançat en un playoff que jo he vist en la meva vida i crec que estadísticament és així, no ha estat capaç de solventar l'altra part del problema, que és el defensiu. S'ha vist que els faltava en defensa un exterior de referència, perquè Donovan Mitchell, que solia exercir una mica d'això, no estava fi. En temporades anteriors ho feia i aquesta temporada no ha estat al 100% en els play-off, almenys això n'ha explicat a tema físic. I a més, doncs esclar, quan la teva àncora és un jugador com Rudy Gobert, que ja sabem les parts bones i les parts dolentes que té, un factor que et pot jugar molt en contra és quan el rival opta per un small ball, per un quintet petit, com és el cas dels Los Angeles Clippers, que ja van trobar en aquesta fórmula la victòria contra els Mavs i l'han trobat ara contra Utah. Ja vam dir en un programa anterior d'aquests que fem entre setmana que Gobert i Porzingis són diferents però poden patir contra tractaments similars. I vaja, Tyronn Lue, tocant el mínim de coses respecte a la sèrie contra els Clippers, ha trobat aquí la fórmula de la victòria. Per mi hi ha dos moments claus, el 2-0 i després la lesió de Kawhi, quan et diuen ja que Kawhi no jugarà més l'eliminatòria. Jo crec que amb el 2-0 donem quasi per fet que els Jazz passaran. Quan et diuen que Kawhi no hi és, dius, bueno, ja ho tenen tot de cara, és impossible que ara no s'ho emportin. I ahir guanyant de 25 palmen el partit. Llavors, és una oportunitat d'or perduda per un Jazz que porten, si us centrem una mica en el projecte del Jazz, no? Que són els que es queden pel camí, porten molts anys fent playoff, primera, segona ronda, un projecte que semblava una miqueta estancat, van buscar aquest fitxatge de Mike Conley, que tampoc ha pogut estar a la sèrie, també crec que és un factor clau, que Conley no estigui en condicions, perquè aquest any sí funcionava molt bé l'esquema de Quinn Snyder, i deixant escapar a l'any, perquè és que era l'any. Tenies els Suns esperant a les finals, tenies uns Clippers super debilitats i tu, en principi, t'havia anat la temporada millor, que havia sigut el millor equip de temporada regular. Per tant, no sé si portarà conseqüències aquesta eliminació del Jazz, per mi, prematura. Clar, això us anava a dir. Aquí entrem en un escenari que segurament els Jazz han de canviar, ho van intentar, ho deia el Nil, amb Mike Conley, però han d'intentar tornar a donar una volta al projecte perquè queda clar que amb això que estan fent no els hi dona per fer el pas i ser un equip determinant als play-offs. Què hauria de fer ara el general manager de Utah de cara a l'any que ve? Sé que estem a juny encara, però per intentar donar un pas més, perquè Gobert, Donovan Mitchell, Bogdanovic, sí que durant la temporada regular molt bé, però no acaben de fer aquest pas endavant. Jo, si fos el general manager de Utah, parlaria amb Donovan Mitchell, com es fa amb la majoria d'estrelles, i li preguntaria quin considera que ha de ser el pròxim pas del projecte, perquè et trobes en una bifurcació interessant. Quan tu mires analítiques, quan tu mires rànquings de votacions per l'MVP, quan tu mires coses de reconeixements, de premis, de valor de l'NBA, tu trobes que la consideració de Rudy Gobert en temporada regular és excel·lent, és immillorable. De fet, aquest any va rebre alguna votació per l'MVP fins i tot. Donovan Mitchell no la va rebre. També podríem parlar de qui va votar Donovan Mitchell a Rudy Gobert com a MVP. Podríem fer una entrevista.
I dels quintets, la representació dels Jazz en els quintets ideals és Gobert i no és Donovan Mitchell, que es va quedar fora. I Joan, jo no comparteixo que Rudy Gobert vagi abans en l'MVP que Donovan Mitchell, però és un pensament bastant extès a l'NBA, de portes endins, i t'explica una mica com es poden veure les coses. Llavors jo parlaria amb Donovan Mitchell i li preguntaria, si considerant que és el millor jugador del projecte, quin pensa que ha de ser el pròxim pas de Utah, perquè no oblidem que Utah és un mercat petit, que l'agència lliure es podrà moure poc, i que qualsevol moviment major que hagi de fer ha de passar necessàriament per un traspàs. I actualment, amb un punt assumeix, és que Donovan Mitchell hauria de ser inamovible. La peça immediatament més important o de més valor en aquesta escala jeràrquica és Rudy Gobert, que, mentre que sigui cert que t'estructura pel seu compte el sistema en temporada regular, en playoff ja has vist que també és el punt que fan servir els rivals per atacar-te. Sí, aquí jo crec que hi ha dues claus o dues formes d'agafar el tema. La primera, comptant que Donovan Mitchell és inamovible, i estic amb l'Artau, o et desfas de Gobert i desfer-te de Gobert o buscar un traspàs per Gobert és canviar també tot el sistema, perquè aquest equip es basa en el pal de paller és Gobert i a partir d'aquí defensem, creem i atacarem, o et desfas d'altres peces importants. Mike Conley acaba contracte, per tant no en podràs treure res per ell, no sé, un single trade, però un single trade ja sempre vas a perdre valor. I les altres són que si Bogdanovic, que si Clarkson, que ara pot estar en un màxim, que si Joe Ingles, llavors no sé si fer un pack aquí per aconseguir una altra estrella i crear un Big 3 juntament amb Gobert i Mitchell, però a mi se'm fa difícil que et puguin donar una semiestrella, ja sabem que una estrella de primer nivell no serà, no? Però un jugador que pugui ser una estrella de segona fila per un pack amb aquests 2-3 jugadors, imagino diverses rondes del draft. Però està clar que algun moviment han de fer, perquè si no, la temporada que ve tornaran a ser top 4 de l'Oest, tornaran a entrar i tornaran a caure a primera o segona ronda de playoffs. Clar, això ha sortit el nom de Gobert. Creieu, i tampoc cal que hi entrem massa, però creieu que es pot crear un projecte guanyador a l'NBA, ja no només amb Gobert, sinó amb una figura com la de Gobert? És a dir, estem veient els problemes dels Sixers, que ara parlarem amb Embiid, amb centrar-ho tot en un home alt, tal com està l'NBA i cap on avança l'NBA, amb un home com Gobert, com a pal de paller, com deia el Nil, es pot crear un projecte guanyador? Jo crec que aquí s'ha de fer una diferenciació. O sigui, Gobert potser precisament el problema de Utah és que Gobert sigui el pal de paller, perquè hi ha un altre factor que juga. Habitualment, quan tu tens un problema amb el teu interior, tots els equips de l'NBA, quan tenen un problema amb el seu interior, asseuen l'interior i posen un doble 4, posen dos jugadors que un tingui més capacitat de canvi o el que sigui. Tu a Utah busques aquesta solució i van draftejar un tio que es diu Udoka Azubuike, que segurament no el tornareu a veure mai més a l'NBA, i a més van a primera ronda, a més, té delicte, i per altra banda van agafar un Derrick Favors de l'agència lliure que ja el coneixien i que precisament en una sèrie contra els Rockets de feia 2 anys ja t'havia demostrat que no era cap solució com a relleu de Gobert. És un jugador que en intercanvi defensiu també és nul, que no t'ofereix cap mena de sortida en això. Llavors, és clar, és que també parlem d'una confecció de la plantilla que no et dona una alternativa sòlida i diferent, sobretot diferent, a prescindir de Gobert. I l'altra banda... Tu amb els calés que li has ficat a Gobert, Artau, l'has de tenir sobre el parquet els últims 8 minuts. Però ja no és només els calés que has ficat amb Gobert, sinó els calés que has ficat en la posició interior per 2 coses que no gairebé iguals, perquè Derrick Favors és diferent i pitjor, però vull dir, o sigui, els calés que has posat, perquè em sembla que Favors també està cobrant 10 o 12 quilos, vull dir, és que són... Sí, és una distribució salarial que no l'acabo de concebre per una posició en el sistema de Snyder que és tan específica. I la segona és l'altra que volia comentar molt ràpid. Això, com vaig poder tenir la sort de fer l'entrevista al Marc Gasol, o com vam tenir Esmaixada la sort de fer l'entrevista al Marc Gasol, si te'n recordes, Nil, ens va dir que una clau per arribar molt lluny a l'NBA és que tinguis un interior que pugui passar la pilota, que pugui fer coses d'aquestes, però que més en defensa et pugui aguantar el sistema, que vol dir que se'n pugui anar amb exteriors, que se'n pugui anar amb interiors, i ens va posar els noms d'Anthony Davis, els noms de Bama Adebayo i de jugadors d'aquest perfil. Lògicament, Gobert és un interior que t'aguanta una defensa, però te l'aguanta en els 4 passos que van entre l'àrea restringida i el final de la zona. Vull dir, no... Sí. Jo crec que sí, que Gobert pot ser una peça important, o sigui, pot ser
part d'un Big 3, no una primera espasa mai, però sí part d'un Big 3 d'un equip guanyador. T'ho condiciona molt, però bueno, igual que et condiciona molt la forma d'atacar per tots aquests problemes que ara comentava l'Artau, també et beneficia moltíssim, moltíssim en defensa. Jo confio en que sí. Hem tingut que aquest any que l'MVP de la Lliga ha sigut un interior, també pur, diferent, extremadament diferent, perquè és l'interior més modern de la història. Però sí, jo confio en els 5, crec que sí que es pot crear govern, però et condiciona molt i, lògicament, la resta de peces les has de tenir en compte pel seu estil de joc. De fet, a l'altra banda, uns Clippers, que ho hem anat comentant amb l'Artau, que el que han fet ha sigut eliminar del mapa totalment els Kings i que, a base de jugar amb petits i amb pràcticament jugadors que no desconeguts, però sí que el gran públic no coneix, ha sigut capaç de classificar-se per aquesta final. Avui, un nom per sobre de tots, Artau, jo et llenço la centrada i tu mateix remata. Man ha fet un autèntic partidàs, tu el coneixes, sou pràcticament amics, el gran públic no el coneix. Explica'ns una mica més de qui és Terence Mann i per què avui, en un sisè partit, ha fet el que ha fet. Bé, Terence Mann és un jugador sortit de Florida. Florida és una universitat que sol treure pròspects físics molt i molt desenvolupats, però que tècnicament els costa una mica més. Per exemple, actualment a l'NBA hi ha alguns casos que t'ho demostren, com poden ser el mateix Patrick Williams de Chicago Bulls. I, vaja, a l'NBA han sabut adaptar aquestes circumstàncies i Terence Mann, que va arribar a la Lliga sent un 2, un 1, amb una mica més, un 2 més aviat, amb prou responsabilitat amb la pilota a les mans, ha anat derivant en una espècie d'alè, amb molta activitat en els talls, amb molta versatilitat defensiva, bàsicament una peça que els Clippers han fet servir, com hem vist en aquesta sèrie, per accentuar una mica la capacitat d'intercanvi defensiu dels seus alers, no? Dels seus 5 exteriors que tenien en pista. Ha respost molt bé, ha posat molta energia. Jo crec que ja s'ha consolidat en la rotació. Vull dir, un tio que fa 39 punts en un partit de playoff es consolida la rotació de manera relativament ràpida, però de totes maneres això, és un jugador que, com gairebé tots els de Florida, i més ell sortit en una segona ronda, va requerir un temps d'adaptació bastant important a la Lliga, però vaja, que ja està superat. Si n'hi havia algun dubte, ho he demostrat. No, el que queda clar amb la teva explicació és que a Florida hi ha bons gimnasos i que a sobre els treballen com Déu mana. Tu el tenies vist, controlat, Mans, Nil, i Terence Mann, Nil? L'he descobert amb el pas del públic, o sigui, amb el pas de l'eliminatòria i dels play-off. Sempre molts joves d'aquests, o molts desconeguts, depenen de l'oportunitat. Sí que ja estava sent important i jugant amb Kawhi Leonard, però sense Kawhi Leonard és quan acaba d'explotar, no? I encara tenir molt més protagonisme. Ara, finals de conferència, aviam quina continuïtat poden tenir els Clippers i pot tenir Mann i no sé, potser ens depara més sorpreses, però comptant amb la baixa de Kawhi Leonard, comptant amb que els Suns han descansat, també aquests problemes físics de Chris Paul i companyia poden estar solucionats, pendents de si pot jugar pels protocols de coronavirus i tal, però en condicions normals no sé ara ben bé qui és el favorit. Jo no sabria donar-te un favorit per les finals de conferència oest. I tu, Artau, un favorit? Jo, si no torna Kawhi Leonard, que a dia d'avui... No té pinta. No té pinta. No té pinta, tot i que avui hi havia un vídeo que explicava... Bueno, corria un vídeo per Twitter que estava anant sense crosses ni sense cap protecció al genoll ni res, que estava al pavelló, vull dir, llavors no ho sé. No, jo l'he vist i m'he quedat una mica a quadres, però vaja, que realment aquest tipus de lesions al genoll, vull dir, és com que el diagnòstic es fan 2 fases o una cosa així, i em sembla que encara estaven per la primera. Però no sé. No, esperem que la segona surti bé i que pugui tornar. Jo si no torna Kawhi tinc bastant favorits els Suns i aplico un raonament similar al que aplicava en la sèrie anterior, sent molt diferents Denver i Clippers, que és que Phoenix té molts fronts oberts pels quals pot atacar. Ayton no és Zubac, Ayton no és Zubac tampoc, però no és Jokic ni és Gobert, és pitjor que els dos segurament, però és bastant diferent. A més que ja hem vist que Phoenix ha trobat maneres d'allunyar-lo del cèrcol via mà i que sigui bastant productiu d'atacant de cara a l'aro.
I, a més, si Chris Paul pot arribar, que ja ho veurem, tant Devin Booker com tota aquesta gent respiraran més lleugerits. Jo crec que sobre Paul George hi haurà més facilitat de marcatge que en el cas de Utah. Utah és un equip que, a més de no tenir aquella referència exterior que dèiem, és un equip que és més petit, també. És més petit que Phoenix. I llavors em sembla que té molts emparellaments a favor Phoenix respecte dels Clippers, a banda del component de la frescor. Mira, m'has tret un nom ara, el de Paul George. Com podem explicar que un jugador que està fent uns play-offs tirant a fluixets, per dir-ho suaument, evidentment ho expliquem en base a la lesió de Kawhi Leonard, però aquest canvi, més enllà de la lesió de Kawhi, hi ha alguna explicació tàctica que el porti, que ens pugui ajudar a entendre-ho? O simplement és les lesiones... Sí. Clar, lesiona Kawhi, haig d'agafar més responsabilitats, passo a ser la primera estrella, m'haig de comportar com a tal, no? I llavors comença a pujar el seu nivell. Jo crec que sí, que jeràrquicament és com comenteu vosaltres, o sigui, s'ha crescut a partir de la lesió de Kawhi, perquè si no es creia ell, es creixia Terrence Mann i prou, vull dir, és algo més. Però vaja, que realment la seva resposta en els 2 últims partits ha estat excel·lent. D'altra banda, jo he apreciat en el play-off un detall, que és que m'ha fet la sensació que Paul George ha estat jugant més de base que mai, que no era habitual en ell, i m'ha semblat que ha estat manant moltíssim en els partits, m'ha semblat que, al final ja ho hem vist, l'estructura ofensiva dels Clippers et porta a jugar amb Reggie Jackson molts minuts, vull dir, necessites algú que posi ordre, no? I em sembla que han fet servir a Paul George per manar sistemes bàsics, però que, vaja, que ha estat l'iniciador una mica de l'equip. Doncs mira, els ha sortit prou bé aquesta idea, perquè al final Paul George, quan ha tocat, ha rendit. Això pel que fa a aquesta eliminatòria. A l'altra, aquesta nit, ha forçat el 7è partit Filadèlfia. Hòstia, jo he de reconèixer que no he vist el partit, però he vist una imatge d'Embiid. Ara analitzarem el tema bàsquet, però què ha passat amb Embiid? M'ho podeu explicar? Nil, podem dir que els Sixers han guanyat tot i Embiid. Podem dir-ho així, no? Vull dir... Ara, volia que m'expliquessis això. Dale, Artur. No, dale tu. No, i és que a mi em costa molt rajar d'Embiid. Jo soc molt d'Embiid. No, jo també, T'ho dic, però... a mi m'agrada molt. Sí, però porta un partit i mig. La segona part ja del partit anterior és un autèntic desastre. I avui ha sigut més Curry i companyia que tres castanyes del foc. Maxey també ha sigut molt, molt important en el partit d'avui. Però Embiid condiciona tot el seu genoll. Per lo bo i per lo dolent, jo crec. Sabem que no està jugant bé, està jugant lesionat, està ficant en joc el seu genoll, però també crec que és una mica com el Jazz, no? És aquesta oportunitat històrica que no poden deixar passar. I, de fet, ja han deixat passar. És que per mi aquesta eliminatòria ja hauria d'estar acabada en favor dels Sixers i han fet el pardillo. 3 partits i a un no els ha perjudicat. Fins i tot el primer, Atlanta ha remuntat i s'han portat els partits que ha remuntat, i els Sixers, l'únic que remunten, el primer que el tenien això, i tampoc l'acaben remuntant. És a dir, per mi és un molt superior als Sixers i no saben guanyar. Els hi falta aquí, no sé si és mentalment, però en igualtat de condicions els Sixers són millors durant molta més estona. El que passa que després els hi entra la caganera. Jo penso similar al Nil. Embiid no és sant de la meva devoció tampoc, però vull dir, crec que se li nota que està jugant exposant molt el físic, com d'altra banda DJ que també està fent trying, perquè el veiem a la banqueta que allò no ho portes per gust, allò que porta a l'espatlla. Vull dir, però vaja, d'altra banda, jo veig 2 claus en aquesta sèrie principal. La primera és que Filadèlfia no està traient tot el suc que podria els pocs minuts per partit que Atlanta juga sense Trae Young. Vull dir, són minuts en els quals falta molt clarament un jugador que pugui agafar la pilota amb seguretat dels Atlanta Hawks. I Filadèlfia, sobretot ahir, no li va treure massa suc i en el partit anterior tampoc. I l'altra clau que veig també és demolidora, i aquest jugador a mi sí que m'agrada i per tant em sap greu que no li estigui anant bé. Però és que no poden tancar els partits amb Ben Simmons. Ara, anàvem a treure el segon nom, era el de Ben Simmons. Digues. El tema ja no és el triple, és que no el pots tenir a pista perquè no et pot anotar un tir lliure. I això és molt greu. Sí.
El triple, mira, vull dir, si no nota triples, pots jugar que en comptes del triple desenvolupi un tir al pal baix o desenvolupi alguna cosa que diguis, mira, almenys allà suma bé. Però és que no et pot... És que li estan fent faltes al segon quart, perquè tiri. És el clàssic hack-a-shack. Clar, però el problema és que ho feies amb un tio de 2,16 i 120 quilos i ara ho fas amb un teòric jugador que hauria de tenir una mica més del que vindria a ser talent a les mans i realment és preocupant. A veure, però aquest setè partit que ve ara, cap on el portarem? És a dir, es compliran el que són els pronòstics i Filadèlfia acabarà donant el pas i complint les expectatives, tot i que amb 7 partits, de classificar-se per la final de conferència o patiran el que han anat patint durant la sèrie? Jo diré dues paraules. Doc Rivers. Ho sento, Ho sento, però és així. Vull dir, mireu el currículum que ha tingut al llarg dels últims anys Doc Rivers, com li ha anat contra Houston 2015, contra Denver l'any passat. Mireu això i jo crec que, no sé si la història es repeteix, però en aquest cas, jo si fos Filadèlfia tindria molta por. Vull dir... Doc Rivers ha millorat els Sixers, respecte a aquests últims anys. Sí, bueno, Nil, si m'ho permets, si la sèrie acaba de la banda d'Atlanta, serà un jugamos como nunca y perdimos como siempre, vull dir, però realment... Si acaba perdent Atlanta, tu, que ets un hater de Doc Rivers des de fa temps, i ho sé. Sí, de Filadèlfia, en general. Sí. Sí. Ens traurà el que, mira, els Clippers sense Rivers per primer cop arriben a finals de conferència, que mai havien arribat, i els Sixers es queden pel camí en una sèrie en què en teoria eren favorits. Et pujo l'aposta, Nil, et pujo l'aposta. Digues. Contra els primers i sense Kawhi. A més, sense Doc Rivers. Vale. T'ha fet alguna cosa? Tens algun tema personal amb Doc Rivers o simplement és que no t'agrada? No, és un entrenador de veritat. O sigui, amb el seu pla de temporada regular em sembla perfecte, però l'any passat, quan el van firmar, o sigui, era un escenari bastant previsible que arribéssim als play-offs. És que, de fet, no ho dic jo, ho va dir... Han sigut primers de l'est de Giannis, de l'est dels Nets, han sigut els primers, els Sixers. No, sens dubte. Vaja, és que ja no agafo el que dic. Ho va dir Phil Jackson fa molts anys, que els mítics Celtics aquells de Doc Rivers, al final del partit se'ls hi fonien els ploms. I li han remuntat un partit de quasi 30 punts i un partit de quasi 20 punts en Game 5 i en partit 4 i partit 5 de play-off de l'NBA. Vull dir, crec que és bastant clar. Sí, que aquí hi ha un problema i és exactament el mateix problema que els hi va passar als seus Clippers la temporada passada contra els Nuggets, que els hi remunten partits que sembla que tenen completament guanyats i completament controlats, i és el mateix símptoma, la mateixa malaltia, i l'únic factor que es repeteix és Doc Rivers. Llavors, bueno, per aquí el pots atacar tot el que tu vulguis. Si no, et dono les raons d'on te'l pots atacar. Però també em sembla, com et deia, que ha sigut el millor equip en l'est més difícil, que era la tirania de Giannis, que dominava la temporada regular com ningú, i els MVPs li ha pispat aquest any, ha estat per davant, i dels Supernets, on, gran part de la temporada no han tingut el Big 3, però sí, sempre anaven combinant una de les dues estrelles i guanyaven molta facilitat. Pues a tot això sí ha imposat. El problema que tenen les eliminatòries en minuts finals també crec que ve molt condicionat, com dèieu ara, pels jugadors que té. Ben Simmons... O sigui, que aquesta plantilla estava molt desequilibrada l'any passat, Daryl Morey l'ha equilibrat una miqueta, fent traspassos on segurament valor per valor ha anat perdent, però encara s'ha d'equilibrar més. I si amb els Utah Jazz teníem el dubte, govern, no sé què, si aquests s'estavellen i palmen el setè partit, Ben Simmons sortirà aquest estiu. Entenc jo que Ben Simmons entrarà al mercat i per mi, qualsevol equip que no tingui cap estrella definida, qualsevol equip que no estigui a playoff i necessiti una referència, Ben Simmons com a referència principal, jo crec que si li dones la pilota i ell és el generador i ell ha de ser qui vagi cap a dins, qui generi, qui dongui, qui tregui, crec que és l'estrella necessària perquè sobre l'altra banda de la pista també és un jugador top. Estàs d'acord, Cau?
Sí, a veure, jo ja dic que a mi Ben Simmons és un jugador que m'agrada, vull dir, em sap greu que no, em sap greu que hi hagi una... Ja dic, no... Et sap greu que jugui els Sixers, sí. No, claríssim. No, però el binomi Embiid Simmons, si perden el setè partit, s'ha de desfer. Però Sí, és que estic d'acord. el problema és que jo tampoc tinc clar que l'errada del Sixers sigui el binomi Embiid Simmons. O sigui, jo el problema que veig és que no tens un jugador que tenen la majoria de franquícies que arriben lluny a l'NBA, que a mitja pista, tu a 9 metres de l'aro, et puguis creure que et farà qualsevol cosa. Que és el que no passa amb Ben Simmons. Per mi, Ben Simmons... Però per aconseguir aquest jugador t'has de treure Ben Simmons. O no t'hauries d'haver posat en l'embrollo que va ser en el seu moment firmar Tobias Harris, per exemple. Bueno, hagués apostat per Jimmy Butler en lloc de per Tobias Harris. Pagar-li el que demanava Butler. Butler tampoc és aquest tipus de jugador, segurament, que tu et creguis a 9 metres de l'aro que et pot fer qualsevol cosa, però sens dubte que és molt més potable. Però vaja, que jo si fos Filadèlfia, de veritat, penso que Ben Simmons hauria de fer la transició al 4, vull dir, per mi, que generi el que vulgui, que voti el que vulgui en transició, però a mitja pista, quan juguem 2 contra 2 i tal, que faci de bloquejador i que bàsicament el tinguem per fer coses d'aquestes. Un doble poste amb Embiid i Simmons a mi no m'apassiona, però ha funcionat en molts moments, vull dir, no crec que sigui tampoc un gran problema, perquè a més Embiid és molt intel·ligent per aquestes coses, però et falta un tio que tingui màgia, que tingui una mica de creació. De fet, Nil, t'ho poso diferent. Els millors minuts de Filadèlfia avui, quan Ben Simmons ha estat a pista, ha estat quan Tyrese Maxey ha agafat la pilota i ha manat ell, ha jugat ell. Vull dir, és que... Sí, però clar, amb Maxey no et donarà el salt de qualitat per donar el següent pas. I Seth Curry és el que és, també, que a vegades des de les cortines et revoluciona el partit. Llavors, per aconseguir aquesta peça que et doni el salt definitiu, has de treure un del... O treure Tobias. Clar, si vens amb Simmons de 4, ficar a Harris al mercat, però per Harris quin valor té amb aquest contracte? Portaves a John Wall. Aquí a Filadèlfia miraria opcions de fer-me amb un tipus CJ McCollum o una cosa així, que segurament aquí és un intercanvi de necessitats. McCollum Harris. Remoure alguna cosa. No sé si un McCollum Harris és massa descarat a favor dels Sixers, realment, però alguna cosa s'ha de moure els dos equips i jo crec que és una bona base. Ens l'apuntem, aquest McCollum per Tobias Harris, que seria interessant pels Sixers, la veritat. A veure, el setè partit, què? Jo, Filadèlfia. Si Embiid té un dia normal i no... Si no per 8 pilotes com avui... Exacte. Si té un dia normal, per mi és Filadèlfia. I Trae Young, si després de la que ens va liar al Madison, després de la que està liant ara, guanya un setè partit a fora de casa en els seus primers play-offs, o sigui, jo el seguiria odiant, ja crec de per vida, però no se li pot deixar de reconèixer... Clar, que tu ets Knicks, clar, ets Knicks, i et va donar pel sac, és veritat. Una miqueta. Artau, com el veus? Jo també veig Filadèlfia, o sigui, em sembla que un partit al Wells Fargo, un Game 7 al Wells Fargo, és segurament el partit més important del The Process. Vull dir... Crec que m'estàs repetint el que em vas dir del cinquè. O sigui, aquest raonament em vas dir, no, un cinquè partit, crec que va ser també al Wells Fargo, tal, l'han de guanyar i crec que va pel mal. Més que l'han de guanyar, és que no el poden perdre. A veure, realment, tal com està el quadre, o tal com era el quadre a l'inici del playoff, Nil, si ho vam parlar, en aquest Game 7 els Sixers tenen molt més a perdre que no guanyar. Si el guanyen, direm, és una sèrie que l'haurien d'haver matat abans. I si el perden... Sí. Si perden ni Process ni hòsties per la malament. Sí, Daryl Morey va demostrar a Houston que després de cada derrota em cargo a qui faci falta. Es digui Westbrook, es digui Chris Paul, es digui Mensch Harden, es va carregar tot, va refer cap a dalt, Capela, ara d'això, ara jugo sense pivots, és a dir, el tio ho prova un any, no funciona, fora i canvio. I jo crec que amb els Sixers anirà al mateix pal. Quedo segona ronda en un setè contra uns que hauria de guanyar teòricament. Destral i a tallar caps. Ara, aplicant la tàctica a Joan Laporta, que ja ho va dir que perdre, a partir d'ara el Barça tindria conseqüències. Doncs perdre té conseqüències també a Filadèlfia. Aquest setè partit, la nit de diumenge a dilluns a les 2, abans a 2:45, també diumenge, el primer entre Phoenix i Clippers. Per acabar, molt ràpid, perquè si no sí que ens agradarem molt, voleu parlar de traspassos. I crec que de Brad Stevens. Sí, senyor. Artau, per què cada vegada que dic alguna cosa tens aquest somriure per sota? Això, jo un dia vull venir a sopar... No, un dia vull venir a sopar amb vosaltres, perquè aquest somriure és perquè tens el Nil a dalt
i ja t'entra aquell d'això. Un dia hem d'anar a sopar perquè vull veure aquests duels directes. No. Li direm al Ricard també i li expliques el que tu vulguis i anem a sopar els 4. És perquè són molts anys fent coses amb el Nil ja i sé això pensa d'alguns temes, sé com per pensa això, d'alguns per això. Per això anirem a sopar. Anirem a sopar. Us convido jo, si voleu, però un dia anirem a sopar només per veure el mano a mano dit malament en directe. Brad Steven, Boston. Nil, comença. Al Horford torna als Celtics 2 o 3 anys més vell amb el mateix contracte que no van voler donar-li o pagar-li o... Bueno, no ho sé. Crec que Boston s'ha tret un problema de sobre, que era Kemba Walker. No sé si massa aviat, a mi m'ha sorprès, o sigui, no és normal tenir un traspàs a aquestes alçades de temporada. Normalment sempre s'esperen al combine i tal, del draft, per veure una miqueta, ja tenir idees clares i llavors sí, comencen a entrar pics en joc i tal. Està clar que aquí els pics, bueno, sí, Oklahoma, tot el que sigui pics, perfecte, però a Boston li era igual, el que volia era treure's a Kemba sí o sí, de sobre. Es parlava d'opció Porzingis, d'opció... Bueno, han anat a una cosa amb menys premis segurament, però més segura. És un sostre més, té un terra més segur el Horford i, bueno, tornar a encaixar dintre d'aquest sistema dels Celtics. Jo crec que també deixa bastant clar que va ser una decisió d'Ainge, no? El treure a Horford, perquè en quan ha tingut l'oportunitat Stevens l'ha tornat a portar. O sigui, potser ell no el volia perdre en el seu moment. Però per mi és un traspàs que em costa entendre per part d'Oklahoma, també. Al final treus un pic 17, diria? 16, que no et traurà de pobre, crec, en qualsevol cas. I estàs donant també a Brown, a Moses, que havia fet una bona temporada o crec que tenia un bon valor de mercat, a part l'havia renovat a bon preu. No acabo d'entendre aquesta obsessió d'acumular pics, quan ja tens molts pics, no és un pic important. No acabo d'entendre el traspàs per la banda dels Thunder. Jo estic en una posició una mica similar a la del Nil, però segurament valoro diferent les peces. Vull dir, a mi en clau Boston aquest traspàs només l'entenc en clau salarial, vull dir, són 9 milions menys a l'any que cobra Horford respecte a Kemba Walker i a més, el seu darrer any no és garantit, vull dir, en el millor dels casos és una temporada amb Horford, o en el pitjor dels casos, perdó. I d'altra... No, és que si Horford rendeix bé, vull dir, no sé, es quedarà... Sí, que sí. Llavors, què passa aquí? Que Brad Stevens envia, jo crec, un missatge. El primer, ell té clar, i això és la sort de ser entrenador, per això opera tan ràpid, té clar quins problemes o quins dèficits té la plantilla, comença movent-se per aquí. Aquest any, Boston, a partir del moment que se li embat ells, empobreix encara més l'atac. I això vol dir que necessitaven un perfil de pivot que pogués fer coses a fora, que pogués passar bé la pilota i tal. Horford ha fet bé això tota la seva carrera, encara ho ha fet bé Oklahoma, i potser ja no per 30 minuts, però te'n podria donar 20-22 a bon nivell fent això a Boston encara. Es donarà, segur. És important. A partir d'aquí, jo detecto un problema en clau, 2 problemes realment en clau Boston. El primer és que has d'anar a buscar un base i tens molt pocs diners. Això és molt important. Boston necessita un altre creador de joc com un aire que respira i té molt pocs diners per anar-hi. Això no sé com ho arreglaran realment. I l'altre, bueno, sí, hi ha una cosa que han de fer. Pot traspassar, No, han d'anar, jo ho tinc claríssim, han d'anar per Jan Madar de Poel Tel Aviv, que el tenen allà amb els drets, i aquest tio l'han de posar bé allà. Però després l'altra cosa... Com? Què has dit, Tornell? No, que tenen un jugador israel que es diu Jan Madar, que està a la Poel de Tel Aviv, que tenen els drets seus des de l'any passat i aquest any ha fet 18 punts. Aquest que no jugaria de titular als Celtics és impossible, Joan. És impossible que jugui de titular als Celtics la temporada que ve. No, ja et dic, jo m'imagino el parabòlic aficionat del Celtic d'aquí a Catalunya que ara li acabes d'alegrar el que vindria a ser el dissabte amb el nom. És a dir, ha dit, home, agafarem el tio de la Poel de Tel Aviv i això està solucionat. És com quan obres l'esport i et diuen hem fitxat a Trincao. Tranquils, que ja veuràs que amb Trincao l'any que ve... No està tan mal. Confiança. Tenen a Carson Edwards i tenen a Tremor Waters, que cap dels dos és millor que Jan Madar. Vull dir... Però el base titular o serà Smart, perquè fiquen Smart, o jo crec que l'aconseguiran via traspàs. Jo és que no descarto
un altre traspàs gran. Això sens dubte. De fet, una cosa que no m'estranyaria potser és un sign and trade amb Evan Fournier per alguna peça d'algun equip que estigui a punt de caure. Això no m'estranyaria. I l'altre problema que veig, ja en un problema que ja no li veig tan clara la solució, és de sobrepoblació al joc interior. Han passat de no tenir-hi gran cosa, perquè eren bàsicament Luke Cornet, Jabari Parker i no sé qui era l'altre, No tenir res. a tenir Robert Williams, Moses Brown i Al Horford. Robert Williams és un tio que serà boníssim. Per mi serà l'interior titular dels Celtics a mig termini, si tot va com ha d'anar, perquè és un jugador que els dona moltes alternatives defensives i, a més, és bon passador, millor del que pot semblar. Al Horford et donarà minuts de qualitat, però jo el paper de Moses Brown no el veig gens clar. Partint de la base que l'he vist bastant sobrevalorat a Twitter, xarxes socials en l'últim dia. Vull dir, a mi em sembla que és un tio que no hauria de tenir minuts a la rotació dels Celtics, almenys d'entrada. Em sembla un jugador que defensivament té molts problemes. Vull dir, i a més, en atac em sembla que té mal toc de canell i tal. Vull dir, a mi d'entrada encara em costa. Però, de totes maneres, crec que és una peça, si no em falla la comprensió del traspàs, és una peça a la qual Sam Presti li ha inflat moltíssim el valor i li ha venut de Boston com, escolta, que t'estic traspassant aquí un tio que tens 4 anys de contracte, 5 milions de dòlars, no sé què, vull dir, em sembla que els ha colat una peça accessòria a preu d'or gairebé. Però com a tercer pivot és un luxe, no? El sistema de Stevens, un tio que... Però és un tio que ha de jugar quan s'acostipi algú. Ostres, però no sé, a mi personalment jo hauria buscat jo buscaria una cosa diferent. Fins i tot et diré una cosa que et pot semblar una tonteria, però la penso de veritat. M'hauria quedat abans Jabari Parker per fer de tercer 5 que no a Moses Brown. Però vaja, veurem. Jo crec que en aquest traspàs, si el canvi és Kemba per Horford i Ronda per Moses Brown, sento gent que pregunta, he escoltat i llegit gent que pregunta per allà, Moses Brown és pitjor que pots escollir un pick 16? Jo, des del meu punt de vista, sí. Per tant, crec que en això guanya per més. Guanya per més Oklahoma en el traspàs Moses Brown-Ronda que no pas en el Horford-Kemba. Si comprens el traspàs en una visió global, el que et dic, en Boston hem comentat això, en clau Oklahoma et diré una... Ja tanco aquí, perdó, que m'estic allargant molt amb el traspàs. Però en clau Oklahoma han sabut treure molt valor a tots els jugadors que han arribat en aquesta línia, han traspassat Horford en un trade en el qual s'emporten una ronda, van treure bon valor per Dennis Schroeder i han tret coses molt interessants per diversos jugadors que han arribat allà, mig defenestrats. Kemba jugarà molt fins al mes de febrer i llavors es lesionaran. Potser el traspassen abans de comenci el curs, Jo crec que li faran jugar molts minuts perquè, a més, a Shai li va bé jugar amb un altre exterior al seu costat. Potser fins i tot si porten un altre exterior al draft podem veure una cosa tipus la que va fer Billy Donovan l'últim any, de jugar amb 3 exteriors punts. Però tu no el veus sortint, a Kemba, abans de començar? Jo crec que començarà la temporada amb els Celtics, amb els Thunder, Però el pla dels Thunder no és anar a buscar Kate Cunningham? Sí, però això és que no et priva. Vull dir, Kate Cunningham és un tio que pot jugar de 3, O sigui, tu veus Cunningham, Shea i Kemba titulars? I tant. Si van poder fer-ho amb Chris Paul, Schroeder i Shea, poden fer-ho amb Cunningham i Shea junts, perquè qualsevol dels dos pot anar al 3. Ja, però aquests ho feien sortint des de la banqueta, un dels 3, Mira... Jo els 3 d'inici no els veig. Jo crec que Kemba tornarà a sortir i, de fet, hi ha molts equips amb problemes de base i serà l'última opció. És a dir, el pardillo que perdi, no descarteu que siguin els Knicks, per cert, però bueno, el pardillo que perdi i es quedi sense base anirà a trucar a Oklahoma i dirà, mira, m'he quedat sense res, aviam, per Kemba, què em donaràs? Què fem? Gratis, fica'm un parell de rondes i vinga, va. Bueno, no sé, Nil, jo com a persona que necessito com a experiència vital en el pròxim any veure Kate Cunningham, Shai Gilgeous-Alexander i Pokusevski junts, vull dir, ja estic disposat a posar com calgui l'alineació d'Oklahoma, vull dir, no... Jo ja et dic, crec que no sé que passi rondes, l'aguantaran fins febrer i el faran jugar i que faci números i el cos... Estàs disposat a veure Gavi Deck sortint de carretons i tot, imagina't tot el que estàs disposat. No, fent conya. Doncs, bueno, veurem com acaba tot el tema. Anem plegant, que amb la tonteria se'ns ha fet tard. Nois, gràcies per ser-hi i tornarem a fer-ho perquè, m'ho he passat molt bé, en sabeu molt, i 2, després de dir tot el que hem dit de Brooklyn, quan guanyi Brooklyn aquest 7è partit, haurem dit els 3 que ha guanyat Milwaukee, doncs hem de tornar tots una mica el que és la cara, vale?
Jo m'amagaré. No vull aguantar els Nets a unes finals i menys guanyar un anell. Jo encantat de donar-la. Fantàstic. Si guanya Brooklyn i el Barça fitxa Jokubaitis, seré molt pesat. Bueno. Ja farem alguna cosa de Jokubaitis quan fitxi pel Barça. Ja la farem. Nois, gràcies. A tu. A tu.